Estem en una societat que precisament s'anomena així, societat de la informació i de la comunicació. I us haig de confessar que pràcticament no sabem res, de res, de res, de res del que passa. Els grans mitjans ens enganyen, ens confonen, ens diuen mitges veritats, ens expliquen qüestions parcials, ens manipulen. I evidentment, com que aquesta societat està malalta, si no estigués malalta no parlaríem de crisi, i cal que la curem i que la cuidem una mica, si la radiografia que els mitjans ens donen d'aquesta societat és una radiografia equivocada, difícilment curarem el malalt. I per tant, jo voldria, com a primera nota, i tenint en compte que estic davant d'un públic interessat en aquestes qüestions, posar un cert accent amb la idea de que cal que canviem el nostre accés a la informació. Els mitjans ens enganyen. Posaré només un exemple, per no allargar-me, perquè el tema m'apassiona tant que em podria allargar molt, però intentaré, doncs, moderar-me. Fa poques setmanes es va produir una sentència judicial. Tots la recordareu. Per un cas que s'havia produït a Galícia, en Ramon la deu recordar molt bé, que era el cas Prestige. El cas Prestige, si feu memòria, era el que va passar amb un vaixell que havia embarrancat ara fa 10 anys davant de les costes gallegues, va començar a estendre la porqueria per totes les vies gallegues. Jo vaig aprendre aquell dia que d'aquesta porqueria se'n deia Chapapote. I mira, doncs hi van haver uns quants voluntaris de bona fe que anaven a Galícia, i avui que Santiago, doncs val la pena recordar-ho, a treure aquella porqueria. La justícia és lenta i s'ha trigat 10 anys a jutjar els responsables d'aquella catàstrofe. Però finalment se'ls ha jutjat. I ara fa cosa d'un parell de mesos va sortir la sentència. I la sentència respecte d'aquestes acusacions va ser una sentència absolutòria. A qui van absoldre els tribunals? A tres persones. Primer, el capità del vaixell, que se suposa que hi tenia una certa responsabilitat. En segon lloc, el primer maquinista, allò que en diríem el segon de bordo. I en tercer lloc, un personatge que des del port anava donant instruccions, òbviament equivocades, perquè si les hagués donat bones al vaixell no hauria embarrancat. S'absolta aquests tres senyors. Molts diaris han criticat aquesta sentència, perquè han dit si hi ha aquesta absolució, no hi ha responsables. Si no hi ha responsables, no hi haurà indemnització, no hi haurà reparació en les víctimes. I és cert. Però us haig de confessar que en certa mesura he quedat satisfet d'aquesta absolució. Per què? Senzillament perquè aquests tres senyors tenien responsabilitats, no hi ha dubte. Però no eren ni de lluny el principal responsable d'aquesta catàstrofe. El principal responsable encara hores d'ara ha d'aparèixer a la banqueta d'acusats. Qui era el principal responsable? És una interpretació personal, evidentment discutible, però hi crec fermament. Era, ni més ni menys, que l'amo del petroli. L'amo del petroli havia fet tres coses poc convenients. Primera, havia col·locat aquest petroli en un vaixell, que es deia, com acabo de dir, Prestige, que no reunia les condicions que ha de reunir un vaixell que transporta petroli. Jo no entenc res de navegació marítima, absolutament res. Però he llegit que els vaixells que porten petroli han de tenir allò que es diu un doble casc. Un primer casc i un segon casc de protecció per si el primer casc es rebenta o té un forat o qualsevol cosa. És com el dia que anem a comprar una ampolla d'oli de segona mà i damunt de l'ampolla d'oli posem una bossa de plàstic perquè ja no s'escapi res. Doncs aquests vaixells que porten petroli han de tenir un doble casc. Mira per on, el Prestige era un vaixell d'un sol casc. Situació, per altra banda, poc comprensible, perquè com molts recordarem aquí, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos, però es veu que això no era el més representatiu del tema. Segona qüestió, el transportista, el que havia encarregat aquest transport, no havia formulat les assegurances corresponents, no havia fet pòlisses pel transport. És com aquell que va amb una bicicleta, encara amb una bicicleta no gaire, però si va amb una moto o amb un cotxe, no formalitza pòlisses d'assegurances, té un accident i allà no hi ha qui pugui ser indemnitzat. L'amo era garrepa, era tacanyo i no pagava pòlisses d'assegurances. I finalment, què més va fer l'amo d'aquest transport? El va encomanar a 22 mariners. Si llegim els diaris de l'època, veurem que d'aquests 22 n'hi havia dos que ja he esmentat, el capità i el primer maquinista. I els altres 20 qui eren? Els altres 20, llegim els diaris de l'època, tots ells eren jovenets de 18 a 20 anys,
que no havien mai a la vida pujat a un vaixell, almenys en la condició de mariners, que no sabien res de res del que calia fer en cas d'emergència i que, com que cobraven un salari barat, van ser contractats. Evidentment, quan es va produir la catàstrofe, no sabien com havien d'actuar i també a partir d'aquí es van produir més desastres. Qui era l'amo del vaixell? Perdó, qui era l'amo del petroli? Això ha sigut difícil de saber. Explicava el diari que han sortit 150.000 folis d'expedient judicial sobre aquest cas i que ni una sola vegada surt el nom de l'amo del petroli. No ens ho han dit. Però, afortunadament, hi ha una publicació, tots ho coneixem, un diari francès que es diu Le Monde, que fa un temps li va escapar dir el nom de qui era l'amo del petroli. I ens va dir qui era l'amo del petroli. I qui era l'amo del petroli? Una empresa suïssa que es diu Crown Resources. Afegir el diari Le Monde, no en feu cap cas. Crown Resources és la tapadora situada a Suïssa del veritable propietari del petroli, que és una empresa russa, que es diu Alpha Group. I afegir a Le Monde, l'accionista principal i majoritari d'Alpha Group és un senyor que es diu Vladimir Putin. Ni un sol diari ha fet sortir mai el nom de Putin. El senyor Putin ens porta turistes, el senyor Putin ens porta inversions i tots, la boca callada, no féssim enfadar en aquest senyor. I encara us diré més. A l'estat espanyol surt un diari, en surten molts, però ara em vull referir a un, que es diu El País, que fa un cert temps deia: reproducimos por su interés la noticia aparecida en Le Monde sobre la propiedad del petróleo del Prestige. Vaig pensar, mira, és curiós, perquè els del País, havent sigut el cas espanyol, hauria d'haver estat els primers i reproduir Le Monde, però almenys tenen l'honradesa que, ja que no ho han publicat ells, ara repeteixen el que deia Le Monde. Què deia El País? El propietari del petroli és una empresa que es diu Crown Resources, que és la tapadora d'una altra que es diu Alpha Group. Punto final. Ni una sola referència a qui era el propietari d'Alpha Group. Tinc a casa les dues fotocòpies guardades, perquè podem veure com informa Le Monde i com informa El País. Què vull dir amb això? Doncs, senzillament, que els diaris ens enganyen. Els diaris, o les televisions, o les ràdios. I per què ens enganyen? Per dues raons. Primera, perquè els seus propietaris tenen uns interessos que no volen que xoquin amb la veritat. En aquest moment, l'amo del més important diari de França no és Le Monde, és Le Figaro. L'amo de Le Figaro està empresonat fa 3 mesos. I per què està empresonat? Aquest senyor, que es diu Serge Dassault, està empresonat perquè es va descobrir que ara fa 4 anys i mig, no a les darreres, sinó a les avantdarreres eleccions municipals a França, va guanyar l'alcaldia del seu poble, un poblet dels afores de París que es diu Corbeil-Essons. I com va guanyar les eleccions? Amenaçant en els seus rivals electorals a punta de pistola. Ara s'ha descobert que aquest senyor, gràcies a això, va aconseguir l'alcaldia. Aquest senyor, que es diu Serge Dassault, no únicament està a la presó per això. Té una condemna de 9 anys de presó a Bèlgica per estafes comeses en aquell país, país que no trepitja mai. I finalment, el senyor Dassault té una tercera característica. És el principal fabricant francès d'avions de combat, a través de l'empresa que es diu Dassault, que és el seu nom. Molt bé. Fixem-nos bé. L'amo de Le Figaro és primer fabricant d'avions de combat, 9 anys de càstig de presó a Bèlgica i empresonat a França en aquest moment. Què ens dirà Le Figaro sobre la guerra? Què ens dirà Le Figaro sobre el senyor Dassault? Què ens diran tots aquests? Petita cosa curiosa. Una altra nota. Aquest senyor Dassault, fill, ell es diu Serge Dassault, tenia un senyor Dassault, pare, que es deia Marcel Dassault. Aquest no tenia Le Figaro. Le Figaro l'havia comprat el fill. Però sí que tenia avions de combat. Havia guanyat milions i milions i milions amb els avions de combat. I què va fer? Doncs allò que acostuma a fer la gent rica. Mecenatge. Feia de mecenes. I mira per on, entre els afavorits pel seu mecenatge hi havia un jove francès en el qual el senyor Dassault me li va pagar els estudis universitaris, els estudis de postgrau, les pràctiques que va fer a l'estranger i les feines primeres que va trobar a França quan havia regressat.
qui era aquest senyor tan afavorit, quan el va haver afavorit el senyor Desoli va dir, escolta, ara, durant molts anys t'he finançat, és qüestió de que tornis, si pots, els favors prestats. Guanya't de la vida, t'he facilitat molt la vida, tira't endavant, progressa i en tornes el favor prestat. Estic segur que li va tornar 1, 2, 3, 10, 15 i 20 dels favors prestats. Perquè aquest jove, ajudat per aquest mecenes, no és un jove. A hores d'ara és un ancià, que es diu Jacques Chirac. Bé, anem a saber coses d'aquest estil. I encara una última referència. El senyor de seu fill i el senyor de seu pare tenien, com acostuma a passar a les famílies, el senyor de seu avi. Però mira per on, el senyor de seu avi no es deia de seu, es deia Bloc. Algú dirà, doncs, hauria de ser l'avi matern, perquè si fos l'avi patern es diria de seu com el fill i el net. Doncs no, era l'avi patern. I com podia ser que sent l'avi patern de nom Bloc, el fill del net es diguessin de seu? Senzill. I això, per altra banda, perfectament comprensible. Bloc és un nom jueu. I a l'època de l'avi, portar un nom jueu podia ser perillós. De manera que l'avi, amb bon criteri en aquest cas, va canviar-se el cognom, va deixar-se de dir Bloc i va haver de buscar un nou cognom. Quin nou cognom va buscar? Doncs mira, cosa curiosa. Aquest avi no es dedicava als avions de combat. A l'època de l'avi, d'avions de combat n'hi havia pocs. Aquest senyor que feia? Fabricava carros de combat. I entre parèntesis, ara que estem comemorant el centenari, val la pena saber que aquest avi de Soc, que es deia Bloc, va ser el subministrador número 1 de carros de combat a França durant la Primera Guerra Mundial. Molt bé, el senyor Bloc feia carros de combat. I quan va haver de triar un nou cognom, es va preguntar, i com es diu un carro de combat en francès? Es diu un char d'assaut, igual que en castellà es diu un carro d'assalto. De manera que en el moment que va haver de triar un altre cognom, es va autobatejar com a senyor d'assaut, dit d'una altra manera, com a senyor carro de combat. Doncs bé, el senyor carro de combat és avui en dia l'editor més important de diaris de França. Aquest és un primer element que perjudica la nostra capacitat de tenir bona informació. Però encara diré una altra cosa. No és només l'amo del diari el que perjudica la informació. Hi ha una altra cosa, igualment important, que és la publicitat, l'anunciant. Aquell que paga pels anuncis, als quals, evidentment, el diari no vol fer mal i els vigila molt. L'any 2002 em trobava de viatge a Buenos Aires. Allà hi ha molts diaris, i un diari que en aquell moment tenia fama de ser el més progressista de la ciutat, ja vaig comprovar que no, es deia Pàgina 12, em va trucar i em va dir, escolta, si estàs per aquí, potser valdria la pena que vinguessis, que fessis unes petites declaracions, perquè sempre és interessant el que puguem publicar aquí. Els vaig dir que hi aniria i que amb molt de gust. I quan l'endemà em dirigia cap a la seu del diari per fer l'entrevista aquesta, em va trucar el periodista en qüestió i em va dir, no cal que vinguis, l'entrevista s'ha suspès. Dic, i per què s'ha suspès l'entrevista? Home, diu senzillament, perquè el director m'ho ha prohibit. Molt bé. I per què t'ho ha prohibit el director? Diu, m'ha dit textualment, no entrevistes a este senyor que suele hablar mal de Repsol. I Repsol nos pone un anuncio cada setmana. I s'ha acabat, s'ha acabat. Dic, home, si vols no parlaré de Repsol. Diu, no, no cal que diguis. Qui mana amb la informació? El propietari i l'anunciant. I encara una última cosa abans de deixar aquest tema, que ja m'estic entretenint massa. Quina és l'última cosa? Doncs que els diaris de vegades ens informen, enganyosament, com acabo de dir. Però de vegades ni tan sols tenen la voluntat d'informar-nos. És una voluntat diferent, la de distreure'ns. Que no pensem en res, que no meditem en res de res. I això de distreure'ns ho saben fer perfectíssimament. Com ho fan? Recordem-ho. Dimarts, Copa d'Europa. Dimecres, Copa del Rei. Dijous, Copa de la UEFA. Divendres, mira per on, no hi ha res. Dissabte, partit avançat el diumenge. Diumenge, la Lliga. Dilluns, no hi ha res, i dimarts torna a començar. Aquí hi havia un problema, que és que divendres i dilluns no hi havia cap partit. Aquells que pensen per nosaltres i volen que nosaltres ho pensem en res, van considerar que dos dies sense partit resultaven perillosos. Igual ens quedàvem a casa, llegíem un llibre o fèiem coses poc pertinents. I aleshores van decidir demanar a la Lliga de Futbol Professional que avancessin un partit pel divendres i que en retrecessin un el dilluns.
i així tindria el futbol els 7 dies de la setmana per assolir, i per favor, que ningú se m'enfadi, la imbecilització total de la població. Però això que dic és molt perillós. Vaja, no és perillós, això va bé, però hi ha un moment de perill. I quin és el moment de perill? Finals de maig, primers de juny. A finals de maig s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba la Copa d'Europa, s'acaba la Copa del Rei, s'acaba tot. I ara què fem del personal fins setembre? Mare de Déu! Igual llegeixen una dotzena de llibres. Ja intenten arreglar-ho. Aquest any ens han posat al Mundial, alguna calda de distracció. Però és molt difícil aguantar 2 mesos. I van dir ara ja no els podem imbecilitzar, doncs els haurem d'idiotitzar. I van trobar un sistema d'idiotització que llinda la perfecció. I que es diu Telecinco. I a partir d'aquí ens tenen a tots atrapats. Això és el primer que volia dir. No ens fiem de la informació. I ho dic amb optimisme, perquè si bé és veritat que avui en dia tot allò que ens arriba no sempre és cert, la major part de vegades no és cert, cosa que no passava fa 20 anys, ara tenim a la nostra mà la possibilitat d'aconseguir informacions certes. Perquè fins fa 20 anys havíem de ser uns subjectes estrictament passius. Llegir el que digués el diari, escoltar el que digués la ràdio, mirar el que digués la televisió. Però ara, afortunadament, podem ser interactius. Podem anar a buscar la nostra informació a través de pàgines web, a través de blogs, a través del YouTube, a través del que sigui. I si sabem seleccionar les coses, sabem exactament què passa de debò. Si jo vull saber què passa avui en dia, jo què sé, en el medi ambient mundial, només cal que em llegeixi els informes de Greenpeace i sabré perfectament què està passant al medi ambient. Tenim possibilitat de saber les coses. Algú dirà, sí, tenim la possibilitat, però això costa temps. Sí, costa temps. Sens dubte costa temps. Cap problema amb el temps, cap problema. L'altre dia posava al diari que el ciutadà espanyol, de promig, no dic que miri, però té obert el televisor 3 hores 20 minuts diaris. 3 hores 20 minuts diaris és molt. 3 hores 20 minuts diaris. Jo crec que el televisor, amb 20 minuts al dia, n'hi ha més que de sobres. 5 minuts per mirar el resum de les notícies, no cal mirar les notícies perquè torno a dir el mateix, després 5 minuts més doncs pel temps, si estàs molt apassionat per la qüestió del clima, i finalment un partit de futbol a la setmana i una pel·lícula a la setmana. Això ho tinc calculat. En total això vol dir 20 minuts diaris durant una setmana. Si mirem el televisor 3 hores 20 minuts, i en 20 minuts en tenim prou, cada dia ens sobren 3 hores per entrar a totes les pàgines web del món i per saber-ho tot. De manera que si no estem ben informats, senzillament és perquè no volem. Això és la primera cosa que volia dir. Anem molt en compte amb la informació. Perquè si no tenim bona informació, no farem res. I ara, excusant-me per haver allargat molt amb això, entro en matèria. La crisi. Evidentment, la crisi que ara tenim és molt important. No és ni la primera, i me l'entemo que no és ni l'última ni l'única. Tots recordem, ni que sigui per llibres d'història, aquella crisi fatal de l'any 29 amb la caiguda de Wall Street. Els que tenim una certa edat ja recordem aquella crisi a finals dels 70, començaments dels 80, que en dèiem crisi del petroli. I ara, finalment, des de l'any 2008, estem situats en una crisi que, sens dubte, mereix un qualificatiu. I el qualificatiu és crisi financera. L'arrel d'aquesta crisi no és ni el petroli, ni és la producció, ni és el consum, és, senzillament, l'especulació financera. La gran especulació financera que s'ha produït en els darrers anys. Especulació que ha tingut dues grans manifestacions. Especulació immobiliària i especulació mobiliària. Especulació amb immobles? I tant, tots la coneixem, no cal que ho expliqui, i menys aquí a les Balears. De quina manera s'han fet cases, s'han fet pisos, pisos i pisos i pisos. La gent que els comprava els necessitava? No. Majoritàriament no els necessitava. Els comprava perquè sabia que al cap de 2, 3, 4, 5 anys els podia vendre amb un 20, un 25, un 30, potser fins i tot un 50% de benefici. Però, evidentment, aquesta demanda de pisos no era una demanda fruit de gent que necessités pis. Ja els tenien el pis. Era una demanda artificial. Era una demanda especulativa. I per tant era una demanda que a partir d'un cert moment va quedar saturada. I com que la demanda va quedar saturada, els pisos no es van vendre. Com que no es van vendre, no es van poder pagar les hipoteques corresponents que s'havien contret per comprar aquests pisos. I els pisos, a partir d'aquell moment, van quedar buits. Els companys de la PA, de la plataforma d'afectats per l'hipoteca, calculen que en tot l'estat espanyol hi ha uns 3 milions de pisos buits.
Però també els mateixos companys de la plataforma ens diuen que hi han hagut, en els darrers 3 o 4 anys, 350.000 desnonaments. 350.000 desnonaments, a raó de 3 persones per desnonament, vol dir 1 milió de persones que s'han quedat sense pis. Per un costat, 3 milions de pisos buits. Per altre costat, 1 milió de persones sense pis. Què seria lo raonable? Doncs home, agafar alguns d'aquests pisos i transferir-los en aquells que no en tenen. Per davant d'això, hi ha una negativa absoluta, per part d'aquí, per part de la banca, que no els vol ni vendre barats ni llogar-los amb un lloguer social. I què passa? Doncs que els pisos queden buits. I aquells que no tenen pis, què fan? Diferents opcions. Una opció que tenen, doncs mira, si tenen una segona residència, anar a la segona residència. Si no tenen segona residència, doncs poden anar a veure si algun familiar els acull. Altres poden ocupar una vivenda buida. Altres se'n van a una tenda de campanya. Altres fan, com vaig veure a Barcelona l'altre dia, s'instal·len en el cotxe, a l'Avinguda Meridiana de Barcelona, una família que tenia el fogonet damunt del seient del davant, la roba estesa damunt del seient del darrere. S'instal·la en el seu cotxe. I aquells que no tenen cotxe, aquells que no tenen família, aquells que no tenen segona residència, què fan? Senzillament, se'n van a dormir al caixer automàtic. Com diu un bon amic meu, el caixer automàtic avui per avui és la millor obra social de les caixes. Allà hi dormen tots aquells que no tenen pis a les nits d'hivern. Aquesta és una especulació, l'especulació immobiliària. I la segona especulació quina és? Doncs la mobiliària. L'especulació amb accions, amb obligacions, amb divises, amb mercat de futurs, coses per l'estil. És possible aquesta especulació? I tant, molt. Per què ha prosperat tant aquesta especulació? Jo diria que per 3 raons. Primera, pel mateix que deia fa un moment, per internet. Avui en dia, gràcies a internet, tu pots especular sense sortir de casa. Tu et pots llevar a les 8 del matí, posar-te per pantalleta a la borsa de Tòquio, mirar com estan cotitzant en aquell moment les accions, i si veus que hi ha una acció que cotitza a bon preu, envies un e-mail al teu corresponsal a Tòquio, això sí, has de tenir un corresponsal a Tòquio, i li dius, escolta, fes favor de comprar accions d'aquesta empresa, que estic veient per pantalla, que van baratetes. Molt bé, compres unes quantes accions, te'n vas a donar un volt tot el dia, a les 8 del vespre, tornes a casa, et tornes a col·locar davant de la pantalleta. Ja no pots entrar a la borsa de Tòquio, perquè mira per on estan dormint. Però pots entrar a la borsa de Nova York, que encara és oberta per una qüestió horària. Entres a la borsa de Nova York i veus que allò que has comprat per 1.000 al matí a Tòquio ara cotitza per 1.003 a Nova York. I aleshores envies un e-mail al teu corresponsal a Nova York i li dius, escolta, per favor, ven-te per 1.003 allò que he comprat per 1.000 aquest matí. I ja te'n pots anar a dormir tranquil. Ja has guanyat el teu petit marge. Algú dirà, home, és molt petit marge si tu compres per 1.000 i vens per 1.003, sens dubte. És petit marge si compres i vens una acció. Si compres i en vens 50.000, ja no és tan petit marge. Internet facilita l'especulació. Segon, qui més facilita l'especulació? La llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. Només cal que apreti una tecla que digui d'aquest banc on tinc els diners que facin una transferència en aquest altre banc i s'ha acabat. I la meva fortuna ha anat d'una punta a l'altra del planeta. Cosa que abans, com sabem, era una mica difícil. No traslladar la meva fortuna, doncs, de Tòquio a Nova York, ni que jo volgués en aquell moment passar un milionet de pessetes de Barcelona a París, què havia de fer? Agafar el milionet de pessetes, doblar-lo ben dobladet, posar-lo dins d'un maletí, anar-me'n cap a París, i quan arribava la Junquera, la policia em detenia per evasió de capitals. Avui en dia no. Avui en dia això és completament lliure. Per tant, lliure, circulació de capitals, que et permet estar a Tòquio, a Nova York, a Singapur, o a Tòquio. I tercera qüestió que facilita l'especulació, que no hi ha cap autoritat, ni una que vulgui impedir això que es digui. No hi ha ningú, cap autoritat en el món que vulgui impedir. Hi ha moltes organitzacions. Tenim el G20, tenim el G8, tenim el Fons Monetari Internacional, tenim el Banc Mundial. Cap d'aquestes institucions, ni una, ha intentat frenar aquest tipus d'operacions. Ningú ho ha intentat frenar. I que consti que hi havia raons per les que podien frenar.
Fins i tot hi ha una experiència que em costarà 2 minuts explicar, però que vull explicar, per demostrar com ningú intervenia davant d'això. És una experiència que dugué a terme un dels especuladors més grans del món. Exactament fa 22 anys, el 1992. Aquest, que és el més gran especulador del món, és un senyor nascut a Hongria, afincat a Nova York, i que es diu Soros, George Soros, l'especulador més gran del món. Això sí, l'especulador a títol individual més gran del món, perquè l'especulador a títol col·lectiu més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros, es diu de nom Fons i de cognom de pensions. Doncs bé, el senyor Soros, que és l'especulador més gran del món, un dia de l'any 92, que li va semblar oportú, va donar un ordre en els agents que té repartits per totes les borses del món. I els hi va dir, demà, sisplau, aneu a les respectives borses i compreu totes les lliures esterlines, la moneda britànica, que algú s'estigui venent. Cada dia hi ha gent que es ven lliures esterlines, cada dia hi ha un turista britànic que vol venir aquí a Mallorca i que es ven les seves lliures per comprar els euros que li faran falta. Què diuen Soros? Compreu totes les lliures que algú es vengui. El segon dia que diuen Soros? Compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. I el tercer dia que diu? Compreu totes les lliures que es trobin a la venda. I el quart dia que diu? El mateix. I el cinquè? Exactament igual. I el sisè? Idem de idem. I el setè? El setè no va dir res perquè era diumenge. I el vuitè? El mateix. El novè? Igual. El desè? Idèntic. Al cap de 10 dies, el senyor Soros havia acumulat una enorme quantitat de lliures esterlines. Algú dirà, deu tenir molts cèntims aquest senyor. O i tant que en té, molts. Però faig constar que totes aquestes lliures no les va cobrar amb els seus cèntims. Les va cobrar amb un crèdit que havia demanat. Molt bé, es fa amb totes aquestes lliures. Quan les té en propietat, se li canvia el xip. I al cap de 2 dies diuen als seus agents, demaneu a les borses i intenteu vendre de cop totes aquelles lliures que han comprat els 10 dies anteriors. El dia que ell apareix en el mercat, amb lliures acumulades de 10 dies, què es produeix? Una sobreoferta de lliures davant de la demanda, perquè ja està oferint lliures acumulades de 10 dies i només hi ha la demanda pròpia d'un sol dia, que és més o menys la mateixa, cada dia igual. Si hi ha una sobreoferta de lliures i una demanda més petita, què passa? Allò que ens ensenyen les normes més elementals de l'economia, la lliure baixa. Aquells que són propietaris de lliures no coneixen gens ni mica la història del senyor Soros, però veuen en el diari que la lliure baixa, agafen por. I de seguida posa les seves lliures a la venda, abans que baixin més. Amb la qual cosa, com és de suposar, encara les van baixar més, perquè encara hi ha més oferta de lliures. Aquells que han tingut paciència i diuen, mira, això el tercer dia acostuma a remuntar, el tercer dia es donen compte que no remunta, també venen les seves, el quart dia uns quants més venen les seves, el cinquè uns quants més venen les seves, i al cap de 12 dies la lliure havia perdut un 15% respecte del seu valor inicial. Per una moneda, perdre el 15% és una quantitat extraordinària. La lliure, cau, ningú havia fet res per deixar. Això que, atenció, ens hauria d'haver cridat una mica l'atenció. La lliure havia baixat un 15%, però en aquell moment funcionava una cosa, encara no hi havia l'euro, l'euro encara no existia, i espero que d'aquí poc tampoc existeixi, però això és un altre tema. Què passava? Que l'euro encara no existia, però existia el sistema monetari europeu. I el sistema monetari europeu deia que sempre que una moneda baixava o eventualment pujava, les altres monedes europees havien d'anar al seu socors per evitar la caiguda. És a dir, que si ara estava caient la lliure esterlina, Alemanya havia de començar a vendre marcs i comprar lliures, França havia de vendre francs i comprar lliures, Espanya havia de vendre pessetes i comprar lliures, i que totes les monedes europees estaven obligades a comprar aquella moneda que caigués per tal que aquesta moneda no baixés més d'un 2,25% respecte del seu valor inicial. Tot i que el govern alemany, el govern holandès, el govern espanyol, el govern italià, el govern francès van comprar lliures, la lliure es va desplomar en un 15%. Hauria d'haver fet una reflexió. Una sola persona era capaç de trencar tot el sistema monetari europeu. L'home es va fer amb un enorme estoc de lliures barates. I a partir d'aquell dia, el senyor Soros, quan va tenir aquestes lliures comprades barates, es va posar a descansar. Com que es va posar a descansar i ja no m'atabalava més a la lliure esterlina, paulatinament la lliure va anar pujant. Per què? Per què va anar pujant? Perquè objectivament no hi havia cap raó perquè la lliure esterlina hagués hagut d'haver baixat.
De vegades, les monedes poden pujar o baixar. Però la raó més important que les fa baixar és que un país tingui una inflació molt alta i el país veí no tingui una inflació alta. Però Anglaterra no tenia una inflació alta. Al contrari, la tenia molt ben controlada. De manera que si la lliure havia baixat, no era per culpa de la inflació. Si la lliure havia baixat, era perquè en Soros la maltractava. A la que en Soros deixa de maltractar la lliure puja. Al cap d'uns quants mesos, la lliure havia recuperat el seu valor inicial. I què va dir en Soros aleshores? Els hi va dir als seus agents, aneu a vendre totes les lliures que han comprat barates, ara que van cares. No les venguéssiu de cop, perquè baixarien una altra vegada. Aneu-ne venent petites quantitats cada dia. El senyor Soros té molta paciència i va trigar 6 mesos en vendre totes les lliures. Les va vendre 15% més cares de com les havia comprat. Resultat, amb aquesta operació, el senyor Soros va guanyar 1.000 milions de dòlars. Cal dir que el senyor Soros va quedar satisfet. No únicament va quedar satisfet, sinó que es va permetre escriure un llibre, explicant una mica l'operació que havia dut a terme. I què diu el senyor Soros en aquest llibre? Una reflexió interessantíssima. Diu, aquest tipus d'operacions especulatives, les que jo em dedico, són completament immorals i haurien d'estar prohibides. Però com que no hi ha ningú que m'ho prohibeixi, ho penso aquí practicant una temporadeta més. D'això fa 22 anys i la temporadeta continua. Ningú ha volgut frenar l'especulació. O millor dit, una persona, una sola persona. Hi havia, fa uns anys, un Premi Nobel d'Economia, ja mort mentrestant, un senyor que es diu Tobin, James Tobin, que en una conversa, òbviament imaginària, amb el senyor Soros, li va dir, miri, senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és immoral o no és immoral. Tampoc sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir. Però una cosa sí que sé, hauria de pagar impostos. De manera que cada vegada que vostè compri o vengui amb voluntat especulativa, pagarà l'1 per 1.000 sobre la quantitat comprada o sobre la quantitat venuda. I li asseguro que d'aquesta manera se li passaran aviat les ganes. Molt bé. Per què? Perquè encara que 1 per 1.000 sembli poc, no és tan poc. Què he dit fa una estona? Que tu compres a Tòquio per 1.000 i vens a Nova York per 1.003. Però si et compren 1 per 1.000 a l'entrada, et cobren 1 per 1.000 a la sortida i qualsevol petita comissió que hi ha de mig, la democràcia queda desincentivada. En Tobin va calcular que aplicant-se la seva taxa, la meitat de l'especulació mundial desapareixeria. Però l'altra meitat continuaria perquè es mou amb uns marges més alts. Però com continuaria, què faria? Pagaria aquest 1 per 1.000. I què es recaptaria amb aquest 1 per 1.000 de la meitat de l'especulació mundial que quedaria? 200.000 milions de dòlars cada any. Segons l'ONU, això serviria per eliminar no una, sinó 4 vegades la fam en el món cada any. De manera que la proposta d'en Tobin era ben interessant. Apliquem un 1 per 1.000 sobre l'especulació, reduïm l'especulació a la meitat i de l'altra meitat que queda traiem-ne 4 vegades per eliminar la fam. I això se'm va passar a dir taxa Tobin, en honor d'aquest senyor. La taxa Tobin ha estat votada pel Parlament francès, pel Parlament belga, pel Parlament de Canadà. Tots aquests parlaments han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels parlamentaris perquè votessin que no. Però mira per on. Fa 3 anys hi hagué una bona notícia. El Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin. I per què el Parlament Europeu vota que sí a la taxa Tobin? Perquè no té facultats per aplicar-ho. Això no correspon a la Unió Europea. Això correspon a cada país en particular. Molt bé, no s'aplicarà la taxa. Però mira per on. Ara fa uns 4 anys, el que aleshores era primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor que recordareu, es diu Gordon Brown, va fer un discurs. Suposo que recordant aquella anècdota trista que li havia passat a la lliure esterlina 20 anys abans. I va dir, jo procuraré que la Gran Bretanya sigui el primer país del món en aplicar la taxa Tobin. La mateixa tarda, repeteixo, la mateixa tarda, que el senyor Gordon Brown va sortir a la televisió anunciant aquesta voluntat, va sortir volant, en el sentit material de la paraula, des de Washington cap a Londres, el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, un tal Timothy Geithner, amb una sola instrucció, impedir de totes que el senyor Gordon Brown posés en pràctica la taxa Tobin. Quin argument donava el senyor Barack Obama o el seu ministre?
que això perjudicaria a l'economia americana. No és veritat. Això perjudicaria als especuladors americans, que no és exactament el mateix que l'economia nord-americana. Quina és la pega? Senzillament que el senyor Timothy Geithner, aquest ministre d'Economia del senyor Barack Obama, abans de ser ministre d'Economia, què era? Especulador. I per tant, i a més especulador, al servei d'una banca americana bastant coneguda, una banca que es diu Goldman Sachs. Però, atenció, aquest exemplar magnífic de Le Monde ens explicava fa pocs mesos una cosa sensacional: la vida i miracles dels 7 darrers ministres d'Economia, allà no en diuen ministre d'Economia, en diuen secretari del Tresor, dels 7 darrers presidents dels Estats Units durant els darrers 42 anys. I resulta que aquests 7 ministres d'Economia, en 5 casos el propi ministre, en 2 casos que no era el ministre, era el segundo de bordo, el viceministre, allò que als Estats Units diuen el secretari, el sotsecretari, doncs els 7 fossin ministres o viceministres, tots 7, abans de ser ministres d'Economia nord-americans en els darrers 42 anys, tots 7 eren especuladors financers. I tots 7 especuladors financers a les ordres d'una banca que es diu Goldman Sachs. Atenció, abans de ser ministres havien treballat tots ells com a empleats de Goldman Sachs. Però aquí no s'acaba la història. Qui més qui menys recordarà que a Grècia tenien un primer ministre que es deia Papandreou. Aquest senyor Papandreou un dia va fer un discurs i va dir: home, aquí a Grècia tenim molt de deute, no el pagarem mai, farem un referèndum a veure si la població vol pagar o no vol pagar el deute. Al cap i a la fi, va dir en Papandreou, Grècia és el bressol de la democràcia, posem-la en pràctica. Tan bon punt el senyor Papandreou va dir que faria un referèndum sobre el deute a Grècia, dues persones van patir un cobriment de cor. Una es deia Sarkozy i l'altra Merkel. I què van fer? Un cop d'estat, incloent, això sí, a Grècia. Van canviar el senyor Papandreou i van col·locar de primer ministre un senyor que es diu Lucas Papadimos. Qui era en Lucas Papadimos? El director a Grècia de la banca Goldman Sachs. Però aquí no es va acabar la història. A Itàlia va passar 3/4 parts del mateix. Hi havia un primer ministre que no ens agradava, almenys a mi no agradava gens. Es deia Silvio Berlusconi. I tot era un plegat, vàrem saber que en Silvio Berlusconi havia plegat. Molt bé. Però us asseguro que va ser pitjor el remei que la malaltia. Perquè en lloc d'en Silvio Berlusconi van col·locar un senyor molt arreglavet, molt ben vestidet, que es diu Mario Monti. Aquest Mario Monti, 8 anys treballant a la banca Goldman Sachs. Però tampoc s'acaba la història. Ara hem comprovat tots que en els darrers mesos els bitllets de 5 euros han canviat. Els estan modernitzant. I ara porten la firma d'un senyor que és el governador del Banc Central Europeu. Qui és aquest senyor? Un tal Mario Draghi. I qui és aquest Mario Draghi? A part de ser el privatitzador número 1 de totes les empreses italianes, el Mario Draghi era abans governador del Banc Central d'Itàlia i abans, durant 8 o 9 anys, director de Goldman Sachs a Itàlia. Tinguem present qui ens governa. Res de democràcia, res d'eleccions, governa una camarilla de gent que està al voltant d'aquesta banca i d'altres banques per l'estat. De manera que l'especulació no es va frenar. I com que l'especulació no es va frenar, aquests problemes de vivendes que no es podien pagar i d'accions que no es podien pagar perquè quan es volien vendre ja no es recuperava el valor anterior perquè havien caigut, va afectar la banca. La banca no va recuperar els crèdits que havia donat, ni els crèdits que havien fet servir per comprar pisos, ni els crèdits que s'havien fet servir per comprar accions. La banca es va trobar amb una forta dificultat. I aquesta forta dificultat, en alguns països, com el cas espanyol, o el cas anglès, o el cas americà, es va veure agreujada. Però una segona cosa, allò que es diu els fons sobirans. Què són els fons sobirans? Els fons sobirans són els diners que estan en mans dels 10 o 12 països més rics del món. No més rics perquè tinguin molt diner, molt or, molt petroli, no. Rics perquè tenen molta divisa, perquè han fet molta guardiola. I quins són els països que han fet molta guardiola? Dos tipus de països. Per una banda, els països del petroli. Països com Kuwait, com Qatar, com Oman, com Aràbia Saudí. Recordem que en els 2 anys previs a la crisi, com tots sabem, i faré un petit parèntesi, va començar el 15 de setembre del 2008. Faig el parèntesi.
per què va començar la crisi el 15 de 2008, simbòlicament es diu que va començar aquell dia, perquè és el dia que va caure una banca nord-americana anomenada Lehman Brothers. Va ser tan forta la caiguda de Lehman Brothers que va arrastrar proveïdors, va arrastrar creadors, va arrastrar sucursals, va arrastrar treballadors, va arrastrar filials, ho va arrastrar-ho tot, i es considera que aquest va ser, ni que sigui simbòlicament, el primer dia de la crisi. Per cert, Lehman Brothers, aquest desastre de banc, tenia un director pel territori d'Espanya i Portugal. Aquest senyor es deia Luis de Guindos i a hores d'ara regeix els destins de l'economia espanyola. Molt bé, va començar la crisi en aquell moment. I què va passar? Doncs que al començar aquesta crisi important, aquests bancs van tenir, però els països aquests que en dic països sobirans van tenir molts diners, i aquests bancs que tenien dificultats van demanar crèdit en aquests països que tenien els fons sobirans. Hi havia també un altre grup de països que també els hi va donar crèdit. Quins eren? Aquells països que tenen per tradició el costum d'exportar molt i d'importar poc. I així és Xina, Japó, Alemanya. Doncs bé, Xina, Japó, Alemanya per una banda i els països de petroli per l'altra nedaven en l'abundància de diners. I altres països, Gran Bretanya, Itàlia, Portugal, Espanya, etc., nedaven amb la necessitat de diners. Què van fer? Què va fer, per exemple, Espanya? Va demanar diners en aquests països. Els hi van donar? Els hi van prestar. A quan? A uns 5 o 6 anys de devolució. Què va fer la banca espanyola amb aquests diners que va rebre i que havia de tornar a 5 o 6 anys? Va concedir hipoteques a 30 i 35 anys. És evident que això no funcionava de cap manera. De forma que aquests bancs van quedar penjats. I quan aquests bancs van quedar penjats, què van fer? Tots ho sabem, perquè la paraula s'ha posat molt de moda. Van demanar rescat. Van demanar rescat. Se'ls ha rescatat? Oh, i tant. Se'ls ha rescatat a Espanya, se'ls ha rescatat a Itàlia, se'ls ha rescatat a Grècia, a on sigui. Què ha suposat a nivell mundial el rescat bancari? El que s'ha fet als Estats Units, el que s'ha fet a la Gran Bretanya, el que s'ha fet als països de la Mediterrània, ho tinc calculat. És una obsessió que em va agafar quan va començar la crisi i anava sumant els diners del rescat. L'altre dia el diari posava xifra del rescat i mira per on, coincidia amb la meva. Quants diners s'han destinat al rescat bancari des d'aquell any 2008 fins ara? 4.600.000.000 de dòlars. Atenció, com que quan parlem de bilions ens perdem de seguida, ho diré més clarament. Un 4, un 6, 11 zeros al darrere i dòlars al final. Això és el que s'ha donat durant aquests 6 anys a la banca. I què significa això? Repeteixo aquest augment. Segons estimacions de Nacions Unides, amb els diners concedits a la banca durant aquests 6 anys, s'hauria pogut eliminar la fam en el món 92 vegades. Em penso que la cosa està prou clara. Molt bé, els bancs van quedar contents. Mira, ja els havien salvat. Ja podien absorbir que no els hi tornessin les hipoteques, que no els hi tornessin els crèdits, fins i tot podien tornar aquests fons sobirans. I els bancs van aprendre la lliçó. I van dir, ja hem après la lliçó. Estem salvats. Però la lliçó que hem après és molt senzilla. No podem seguir donant crèdit amb l'alegria amb què donaven crèdit fins ara. I a partir d'aquell moment que va fer la banca? Va tancar l'aixeta del crèdit. I quan la banca va tancar l'aixeta del crèdit, això que he explicat fins ara, i que estrictament parlant era una crisi financera, va esdevenir una crisi econòmica generalitzada. Perquè sense crèdit l'economia no funciona. Ni per part del fabricant, que és el venedor, ni per part del consumidor, que és el comprador. Si jo tinc una fàbrica i venc, esclar que venc, però mai cobro el comptat. Haig de fer una factura que cobraré a 30, 60, 90, 120, 150 dies. Em vaig fer una factura al banc i dic, banc, acabo de vendre això. El banc diu, porta la remesa, t'avançaràs els diners, et cobraré l'interès i podràs tirar endavant. Que el banc m'avança els diners? Hauré fet la primera venda, faré la segona, faré la tercera. Si el banc no m'avança els diners, hauré fet la primera venda, ja no faré la segona, ja no faré la tercera. I des del punt de vista del comprador, exactament igual. Si jo compro allò que sé, una ampolla d'aigua, doncs la pagaré al comptat. Però si jo compro un frigorífic, si jo compro un cotxe, o si jo compro un pis, o em donen crèdit, o no compro frigorífic, no compro cotxe, no compro pis. Si no hi ha crèdit, el venedor no ven. I si no hi ha crèdit, el comprador no compra. I quan en una economia el venedor no ven
i el comprador no compra, com en diem d'això? Crisi! Exactament, crisi. I què fan les empreses davant d'una situació de crisi? Ho sabem més que de memòria. Utilitzen un acrònim que tots coneixem de memòria i que es diu ERO, Expedient de Regulació d'Ocupació. Si no tenim diners, gent al carrer. Hi ha petites i mitjanes empreses que jo entenc perfectament que han hagut de fer-los. Estaven atrapades, no tenien finançament, no tenien clients, no tenien res. D'acord. Però us asseguro que hi ha unes grans empreses, a quina més impresentable, que tot i que estan guanyant milions i milions, acomiaden la gent. Llegeixis Telefònica, llegeixis la SEAT, llegeixis la Caixa. Aquest dematí la Caixa acaba de declarar 600 milions d'euros de benefici aquest any. Cada dia. I aquestes empreses van posant gent al carrer. En total, a quant hem arribat? 5 milions 900.000 aturats. Encara que els diaris es diuen aquests dies que disminueixen, no és veritat. El que passa és que se'n van a l'estranger i es deixen de donar d'altre els cens d'aturats. Molt bé. Trobarem feina. I ara ja entro a la part final de respostes. Trobarem feina per 5 milions 900.000 aturats. Molt em temo que no. Anys enrere podíem pensar alguna solució, per exemple, que vingués una empresa estrangera, que a València vingués la Ford, que a Saragossa hi anés la General Motors i que de cop i volta es posessin 30.000 llocs de treball. Avui en dia, ni la Ford ni la General Motors ni la Volkswagen ni ningú vindran. I suposant que volguessin anar a un lloc, se n'anirà a Marroc i no vindran aquí. De manera que inversió estrangera no n'hi ha. Inversió pròpia tampoc n'hi ha, perquè els bancs han tallat el crèdit. Per tant, l'empresari que es vol instal·lar i crear llocs de treball no té crèdit per fer-ho. I finalment, si no hi ha inversió privada d'aquí i no hi ha inversió internacional, ens queda una tercera possibilitat, sí, inversió pública. La fan, més val que no la facin. No conec gaires casos, però en conec un de tristíssim. A Catalunya, la Generalitat s'ha compromès fa cosa d'un mes a crear ocupació pública amb una barrabassada que es diu Barcelona World. Portar la droga, portar les màfies, portar la prostitució, portar l'especulació, portar el frau fiscal, això és el que està fent el govern del senyor Tomàs. I per tant, és evident que d'aquesta manera no farem res. Per tant, si no creem ocupació perquè l'administració pública no la crea, si no creem ocupació perquè l'empresa privada no té crèdit, i si no creem ocupació perquè l'empresa internacional no arriba, direm sempre la gent aturada. O no? No, hi hauria una solució. I aquí és on voldria entrar. I quina és aquesta solució? Comencem a posar-nos al cap. Si hem de trobar una alternativa a la crisi des del punt de vista de la feina, l'única resposta es diu repartiment entre tots del treball existent. Que els que tenim la sort de tenir feina treballem una mica menys perquè aquells que no tenen feina treballin una mica més. I d'això se'n diu reducció de la jornada laboral. I algú dirà, això és una utopia. Creu-t'ho, això s'ha fet sempre. Si recordem les novel·les d'en Carles Dickens, fa 200 anys, al principi, la revolució industrial, què ens diu? Ens diu que aquells treballadors de Liverpool i de Manchester i de no sé on feien jornades de fins a 16 hores diàries i fins i tot les feia la canalleta de 8 a 10 anys. I de les jornades de 16 hores varen passar les de les 14 i de 14, amb la lluita sindical, varen passar 12 i de 12 varen passar 10 i de 10 han passat a 8. I per què ens hem d'aturar a les 8? Per què no podem passar a les 7? Per què no podem passar a les 6? Per què no podem passar a les 5? Jo sempre els dic als meus alumnes allà a la facultat, ara estudieu, acabeu la carrera i treballareu, desitgem-ho. I al cap de 30 anys us jubilareu, o de 40 anys. Evidentment, jo d'aquí 40 anys no hi seré, però recordeu el que us dic. Quan us jubileu d'aquí 40 anys, estareu fent jornades de 5 i 4 hores diàries. Les jornades de 8 hores s'han acabat. I no cobrareu menys que ara, no. El treballador que avui en dia fa 8 hores cobra molt més que el que cobrava aquell treballador que en feia 16 fa 200 anys. Perquè hi ha una cosa que millora i que es diu productivitat. Quin és el problema? Que a hores d'ara la productivitat s'aplica per beneficiar el capital i no per beneficiar el treballador. Hem de reduir la jornada laboral i, a més, la història ens va demostrant que camina en aquesta direcció. Un company meu de la facultat l'altre dia em va donar una estadística curiosíssima. Quantes hores treballava l'any aquest treballador de Manchester i de Liverpool del que estic parlant? 6.000 hores de treball anual. Quin és el promig de treball d'un treballador espanyol en aquest moment? 1.630 hores l'any.
escolta, si han pogut passar de les 6.000 a les 1.630, per què no podem seguir endavant? I si en lloc de treballar 8 hores en treballessin 7, o en treballessin 6, o en treballessin 5, millor que millor. Atenció, treballar 5 hores en lloc de treballar-ne 8 no és cap desgràcia. És una sort, perquè vol dir que tens 3 hores més lliures cada dia per llegir poesia, per fer teatre com feu aquí, per escoltar música, per anar d'excursió, o malauradament, per veure Telecinco, tot s'ha de dir. Aquesta és una realitat. Per tant, primera resposta en aquesta situació. La més important, doncs, per descomptat, reduir la jornada laboral. N'hi ha una altra complementària que no puc deixar de dir. Si volem trobar llocs de treball, hem de buscar que l'Estat faciliti les coses. Hi ha molta gent a l'Estat espanyol, fonamentalment dones, que passen una part important de la seva vida diària cuidant ancians, cuidant nens, cuidant malalts, cuidant discapacitats. Què reben a canvi? Tota l'estimació del món. Petons i abraçades a dojo. Però diners, ni cinc, ni cinc. Si tu a Suècia cuides un avi, encara que sigui el teu propi avi, tu cobres cada mes, només faltaria. Això se'n diu estat del benestar. I això s'ha de tirar endavant. I algú dirà, i d'on surten les misses per pagar això? Ara vaig a les misses. Ara acabarem ja aquesta xerrada, ja comença a ser massa llarga, explicant d'on poden sortir les misses per mantenir aquest estat del benestar. Hi ha diners per mantenir aquest estat del benestar? Oh, i tant, que hi ha diners. No es manté hores d'ara? No, perquè ens diuen que el govern no té diners. Però jo crec que els diners de l'estat del benestar, o encara que no sigui el benestar, els diners de l'estat a seques han de venir o bé per augmentar els ingressos o bé per disminuir les despeses. La gent dirà, i augmentar els ingressos què? Home, augmentar els ingressos vol dir pujar els impostos, no sembla recomanable. Jo penso que en alguns casos sí que s'haurien de pujar. Però com que en els darrers anys el que han fet són veritables barrabassades, perquè l'únic que han pujat és l'IVA, i sobretot l'IVA cultural, doncs més val que no ho toqui. Ara, sense pujar els impostos es poden tenir més ingressos? Sí que es poden tenir més ingressos. Com? Senzillament erradicant el frau fiscal. És a dir, cobrant els impostos, cobrant-los, perquè no es cobren. A Madrid funciona un gremi d'inspectors d'Hisenda. Es diu Sindicato Gesta. Fa un any van publicar dades sobre el frau fiscal a Espanya. I el van avaluar amb 93.000 milions d'euros a l'any. Què són 93.000 milions d'euros? Doncs perquè ens en fem una idea, el primer element de l'estat del benestar a Espanya es diu pensions. El govern espanyol paga pensions de jubilació, pensions de viduïtat, pensions d'orfandat, pensions de llarga malaltia i pensions no contributives. Què li suposa al govern espanyol pagar cada any aquests 5 tipus de pensions? Li suposa 115.000 milions d'euros. Escolta, si recuperéssim els 93.000 de frau fiscal, les pensions podrien augmentar automàticament amb un 80%. Però què caldria? Recuperar el frau fiscal. I qui fa aquest frau fiscal? Ens ho diuen els inspectors de Gesta. 4 grups de persones. Primer, nosaltres. Entonem un mea culpa perquè com a ciutadans també fem frau fiscal. Petitet, sí, però el fem. El dia que ve el lampista i no li donem l'IVA, el dia que fem una classe particular i no la declarem, el dia que fem allò que es diu una xapucilla i ja no apareix factura per enlloc, etcètera, etcètera, aquell dia estem fent frau fiscal. Algú dirà, en època de crisi es pot admetre? Potser sí, però en tot cas n'estem fent. Què suposa? Segons els inspectors d'Hisenda, això suposa la quarta part del frau fiscal que es fa a Espanya. Però qui cobert les altres 3/4 parts del frau fiscal que es fa a Espanya? Els inspectors d'Hisenda ens ho segueixen dient. 3 grups de gent. Primer, grans bancs. Segon, grans empreses. Tercer, grans fortunes. Grans bancs, començant pels dos bancs més fraudulents d'Espanya de llarg, el Santander i el Bilbao. Fraudulents fins dalt de tot. Estafadors del principi al final. I no ho dic jo, ho diuen ells. Perquè si llegim la memòria anual del Banco de Santander, veurem que afirma tenir diners amb 15 paradisos fiscals al món. I si llegim la memòria del Banco de Bilbao, veurem que tenen paradisos fiscals amb 10 o 12 països del món. Al revés, que tenen diners amb 10 o 12 paradisos fiscals del món.
el president del Santander, un personatge que es diu Emilio Botín, té una dotzena de processos judicials criminals darrere seu per frau fiscal. Tota la cúpula directiva del Banc de Bilbao va haver de dimitir fa 3 anys, tota sencera, perquè es va descobrir que des del president fins al darrer consell d'administració tenien diners amagats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimans o més a saber. Grans bancs, grans estafadors. En segon lloc, grans empreses. No m'hi entretindré perquè si les llegis totes suposo que la gent té ganes d'anar a sopar. Només en llegiré 3 o 4. Han aparegut darrerament com a responsables d'estafar el 90% dels impostos que haurien de pagar. Primera de la llista, Google. Google, 90% d'estafa. Segona, Amazon. Tercera, Samsung. 3 empreses col·locades com a grans estafadores d'impostos. I finalment, grans fortunes. Només en diré una, la més gran fortuna d'Espanya. Un senyor que es diu Amancio Ortega. L'any passat aquest senyor va ser elevat als alzars. Perquè no es va morir, com la seva senyora, allò. Però amb un acte de generositat va fer un donatiu a Càritas de 20 milions d'euros. Tothom deia, però aquest senyor és magnífic. Sí, sí, creu-t'ho. Anem per parts. Primer, quina desgravació fiscal hauria rebre el senyor Amancio Ortega per aquest donatiu? Segon, una revista nord-americana que es diu Forbes cada any explica quines són les més importants fortunes del planeta. I el senyor Amancio Ortega surt com a tercera fortuna més important del món amb un patrimoni personal de 64.000 milions de dòlars. Per tant, fer un donatiu generós, ho reconec, de 20 milions d'euros a Càritas vol dir que la seva generositat representa una 3/1000 part de la seva fortuna. I finalment, una cosa que la gent no sap. El mes d'agost s'acostuma a llegir poc al diari, tot més de vacances, però mira que no el diari surt. I què passa? Que el mes d'agost de l'any passat el diari ens deia que el senyor Amancio Ortega acabava de ser castigat amb una multa de 30 milions d'euros per frau fiscal. Mentre ell ens dona 20 milions caritativament a les institucions d'aquí, ens en pren 30 milions. Per tant, si realment volem mantenir aquest estat del benestar, primer, tinguem ingressos. I segon, i ara ja pràcticament acabo, doncs segon, tinguem les despeses adequades. Dit d'una altra manera, gastem bé. Gasta bé el govern espanyol? Sens dubte que no. Si ara preguntessin aquí en què gasta malament el govern, uns em dirien que hi ha un aeroport que no s'ha estrenat, uns altres em dirien que hi ha un avi que no hi puja un passatger, uns altres em dirien que hi ha un ministre que cobra fins als 100 anys, etc. Coses d'aquesta manera. És veritat. Però a mi m'agrada posar 2 elements principals de despesa que s'hauria de reduir. Un element en el qual, ho saben els companys que estan per aquí, m'hi he dedicat tota la vida, la despesa militar. Jo em pregunto si en un país que no té cap tipus d'amenaça com l'estat espanyol és legítim gastar cada dia, repeteixo cada dia, 52 milions d'euros preparant la guerra. És absolutament impresentable. I a més ho dic, perquè ningú es confongui, que la meitat d'aquesta despesa militar està amagada amb altres ministeris segons una denúncia que va fer l'OTAN ja fa alguns anys. A l'any 2011, tots els ministeris van ser advertits pel govern. Pel Ministeri d'Hisenda, vaja. Estem en un any de crisi. Les quantitats disponibles són més petites. Tots els ministeris tindreu a l'any 2012 un pressupost 4% més petit que l'any 2011. Va acabar el 2012. Vàrem liquidar els pressupostos. I si algú té la paciència de no mirar, veurà que l'any 2012 tots els ministeris van baixar un 4% del seu pressupost, excepte el Ministeri de Defensa, que el va augmentar en un 28%, a través de partides suplementàries amagades dels pressupostos de l'Estat. I l'altra despesa que jo evitaria, quina és? No puc anar al govern i dir, escolta, govern, salva'm el restaurant, salva'm la llibreria. El govern em dirà, apanya't tu amb el teu restaurant, apanya't tu amb la teva llibreria. En canvi, si jo vaig al govern i dic, escolta, govern, tinc un banc, salva'm, el govern de seguida diu, ja vinc, ja vinc, ja vinc. I per què el govern diu, ja vinc, i resulta que salva el banc i no salva l'estorant? Perquè el govern diu, és que jo no salvo el banc, jo salvo els clients del banc. D'acord? Però els clients del banc, mira per on, ja estan salvats. Perquè, afortunadament, el Banc d'Espanya té un instrument que es diu Fons de Garantia de Dipòsits, que garanteix que si el banc amb el que treballem va malament, el Banc d'Espanya ens cobreix
fins als primers 100.000 euros que tinguem en compte corrent. No amb altres comptes, però sí en compte corrent. Algú dirà, home, i si en tinc més de 100.000? És que en tens molts. Però sempre pots posar 100.000 en un banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i ja en tens salvats 300.000. No cal rescatar els bancs. I aquí què hem fet? Els hem anat a rescatar de seguida amb unes quantitats inconmensurables. Penso que a hores d'ara els diners en el cas espanyol ja van suposar uns 180.000 milions de dòlars, perdó, d'euros, de rescat. Salvem els bancs. Només poso un exemple. El primer banc que vàrem salvar, quan va començar la crisi, perquè en el segle XX havíem salvat molts, però ara em refereixo a aquesta crisi, era un banc relativament petit. Es deia Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha. El van haver de rescatar. Amb quant? Amb 3.900 milions d'euros. Què són 3.900 milions d'euros? L'equivalent a 3 anys de pujada de pensions. No tenim diners per pujar les pensions, però podíem pujar 3 vegades més al rescat de la Caja de Castilla-La Mancha. Per què la Caja de Castilla-La Mancha va arribar a aquesta situació? Llegim, sisplau, el que deia la premsa. Perquè els seus directius donaven crèdit. Sí, sí, donaven crèdit. Però no el donaven als clients, se'l donaven ells mateixos i no el tornaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-La Mancha va fer un enorme forat invertint en la construcció d'un aeroport a Ciutat Real, en el que sembla que hi ha terra els mateixos avions que Castelló de la Plana, és a dir, cap ni un. I quins eren els responsables de la Caja de Castilla-La Mancha que feien aquestes barbaritats? El president i el vicepresident. Qui era el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Molto. Si llegeixes la seva biografia, et dones compte que aquest senyor, fins fa 2 anys, era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I si mires qui és el vicepresident, resulta que és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro, el nom del qual no et diu gaire cosa, o millor dit, sí que et diu cosa, perquè fa 15 dies sortia el diari processat per estafa, però el que més cosa et diu és el nom de la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular. De manera que estem en mans d'aquesta gent. I, evidentment, mentre estiguem en mans d'aquesta gent, és molt difícil que ens en sortim. Hi ha una solució, l'última, i ara sí que callo. Així com en el cas de l'atur, com a problema de la crisi, he proposat una petita solució, algú em dirà que utòpica, que és el repartiment del treball. En aquí, i ja per acabar, també em proposo dues petites solucions. Davant d'aquesta banca impresentable, hi ha, per un costat, la possibilitat d'una banca pública i, en segon lloc, la possibilitat d'una banca ètica. Hem salvat molts bancs, sí, i quan els hem salvat, què ha fet el govern? Els ha venut per un euro simbòlic a la Caixa, al Banc de Sabadell, a qui sigui. No, no, escolta, si tu has salvat un banc i has posat diner públic, aquest banc ha de passar a ser públic. I a partir d'aquest moment ha de començar a donar crèdit a les famílies, a les persones i a les empreses. Només faltaria banca pública. I finalment, i acabo, banca ètica. Hem de començar a promoure la banca ètica. Tenim la sort, aquí a Mallorca, de tenir la Caixa de Pollença, que deu ser la banca ètica més antiga que funciona a l'Estat espanyol. Però hauria de començar a treballar en banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és inversemblant, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no les ha vist mai ningú. Una vegada em va telefonar un periodista i em va dir, a vostè li interessa això de la banca ètica? Dic, sí, trobo que és una bona proposta. Diu, però vostè s'ha donat compte que l'expressió banca ètica és un oxímoron? I miri, perdoni, perquè no sé què vol dir oxímoron. Com vostè no m'ho expliqui, no farem res. I aquest periodista molt amable em va dir això, no? Oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules, en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè és obvi que quan jo pronuncio la paraula banca, l'ètica no la troba ningú per enlloc. I quan pronuncio la paraula ètica, la banca desapareix. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron. Tant em va agradar que gairebé com a divertimento no em vaig proposar fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica, d'acord. Però esclar, perquè una col·lecció sigui viable, has de tenir més d'una peça. I em vaig preguntar quina altra peça posaràs a la teva col·lecció. Vaig tenir sort. Va passar una furgoneta, la vaig mirar, i què deia aquella furgoneta? Fusteria metàl·lica. Dic, ja anem bé, doncs fusteria metàl·lica. D'acord, un altre oxímoron. Molt bé. Aquells dies estàvem en plena guerra d'Iraq, vaig escoltar les notícies per la ràdio la nit i deien, en esta població, òbviament iraquí, ha caído
fuego amigo. Dic, home, jo em pensava que el fuego sempre era enemic, però mira, fuego amigo. Val que tenia banca ètica, fuego amigo, fusteria metàl·lica. D'acord. Em trobo un amic i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímerons. Home, diu, ja deus haver posat aquell tan famós. Dic, quin? Sí, home, diu, és aquell que va popularitzar en Groucho Marx. Dic, sí, ja sé qui era en Groucho Marx, però què deia? Diu, sempre deia el mateix, intel·ligència militar. Ho vaig posar, i tampoc estava pas massa malament. I ara no fa gaire temps, un company em va dir, saps que aquí a Barcelona s'està fundant una nova ONG? Dic, la veritat és que ja n'hi ha moltes. Però com es dirà, sisplau, aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà Aduaners Sense Fronteres. Perquè, com es veu, també és un altre nom. Doncs bé, independentment de la brometa que es pot fer amb això, que ja veieu que és molta, el que és evident és que des de fa alguns anys, aquí teniu la sort de tenir la Caixa de Pollença, però ara es comença a extendre Triodos Bank i es comença a extendre Fiara i COP57 i altres bancs ètics que ens donen tres garanties importants. Primera garantia, informació, transparència. Ens diuen exactament a on van a parar els nostres diners. Un banc convencional no ens ho diu. Un banc convencional ens diu, vostè posa els diners i els dedicarem a crèdit. Sí, però aquí, això no ho diuen. La banca ètica diu un per un tots els crèdits que donen. Perquè tu vegis si ho fan bé o fan malament. Segon, la banca ètica aplica allò que se'n diuen criteris negatius. Sàpiga que dels diners que vostè ha posat en aquest banc, ni 5 cèntims aniran destinats a la droga, a les armes, a la prostitució, a l'explotació infantil, o que sigui. I finalment la banca ètica aplica criteris positius. Tots els diners que vostè posi en aquest banc tindran tan sols 3 finalitats. Primera, generació de feina. Segona, educació i cultura. Tercera, protecció del medi ambient. Perquè d'altra manera, tu pots dir que no t'agrada aquest món, que no t'agrada aquesta economia, que no t'agrada aquesta crisi, i acabant posant els diners en bancs que cometen totes aquelles malifetes que he explicat. I únicament els bancs, una cosa amb la que també ens hauríem de fixar, els fons de pensions. Jo puc estar durant 30 anys amb una pancarta que dic que no vull les nuclears, i durant 30 anys els meus diners amb un fons de pensions que no fa altra cosa que invertir en nuclears. De debò, si volem sortir d'aquesta crisi, els governs han de fer-hi molt, les organitzacions internacionals també, els bancs també, però nosaltres també hi hem de fer alguna cosa. Si creiem de debò amb la sortida de la crisi, posem-ho per aquí. Gràcies i perdoni. M'han dit que era possible fer una mica de col·loqui, no sé si encara tenen paciència després del temps que ha passat, però si tenen qüestions o per part meva, molt de gust. Dues qüestions. Una, si no creu que en realitat, el que passa, com ha explicat la crisi, si no és la crisi o la mort del sistema capitalista. És a dir, que el sistema existint sense saber on anem, però sí la mort del sistema capitalista. Això és una. L'altra és quan vostè proposa aquesta idea utòpica de aminorar les hores de feina, en certa mesura també els ingressos econòmics serien també menors. Aleshores, la roda del sistema capitalista també se quedaria com a mitja aturada. El consum també baixaria. Bé, doncs molt ràpid. Primer, que això és una crisi del capitalisme, no en tinc cap dubte. I que tant de bo desapareixi el capitalisme, també m'ho crec. Perquè crec que aquest capitalisme avui en dia és insostenible. L'ONU ens diu que moren 50.000 persones de gana cada dia. Un sistema que és capaç de matar 50.000 persones de gana cada dia i que produeix més aliments que el que fan falta perquè tothom visqui bé, és un sistema criminal. No es pot mantenir. No es pot mantenir. I encara hi ha un altre problema que també ens obliga a abandonar el capitalisme. Molt més important, que és el medi ambient. D'aquí 4 dies ens quedarem sense petroli, el planeta s'està escalfant, els oceans pugen perquè els pols es derriteixen. Ara no explicaré tots els problemes ambientals. Un sistema que mata 50.000 persones de gana cada dia quan té aliments suficients. I un sistema que farà que els nostres nets no tinguin aigua, no tinguin petroli, és un sistema que cal destruir. I prou, així de clar.
cal destruir-lo immediatament. No podem fer com deia en Sarkozy, renovem el capitalisme, no, tanquem-lo. Reconec que no es pot fer d'avui a demà, és molt complicat, i sempre els processos històrics han sigut llargs, i per passar del feudalisme al capitalisme ara han passat 200 o 300 anys, d'acord, però ho hem de fer. I amb la segona qüestió és que no m'he expressat bé. Jo crec que la reducció d'hores de feina no ha d'implicar reducció de salari. A veure, els treballadors de Manchester de fa 200 anys treballaven 16 hores i cobraven molt menys que els treballadors que ara treballen 8 hores. Perquè la productivitat de les màquines augmenta. Quin és el problema? Que el benefici d'aquest augment de productivitat va parar a remunerar el capital i no va parar a remunerar el treball. Si són capaços de distribuir-lo cap al treball, podrem reduir la jornada. I última cosa, vostè diu, i això portaria menys consum. Clar, l'afirmació que ara fareu potser és una mica tonta. Jo diria, tant de bo porti menys consum. Tant de bo perquè el planeta, com he dit fa un moment, no resisteix tant. Això seria el que jo diria. Vale. Bé, moltes gràcies per aquesta conferència, perquè sempre t'obre esperances, no? O camins. Jo volia plantejar dues coses. Una que té a veure amb la tassa Tobin. Amb vol? En la tassa Tobin. Amb la tassa Tobin. Que fa molts anys que se dona voltes d'això. I una de les coses que no acabo d'entendre, m'encantaria que se comences a posar, però és la falta de control del capital. Com poses tasses a capitals que són, no són localitzats, que ja estan mundialitzats, estan globalitzats? Quina seria la manera de controlar les transaccions de capitals que no responen a països concrets perquè estan flotant per l'estratosfera del món, no? Aquesta seria una cosa. I l'altra, que també m'interessa molt, i no sé com la veus de cara a que pugui produir economia, és tot el món que està sortint ara d'economies locals, de les ecoxarxes, de los autoempleos, però autoempleos solidaris, no? Que tu vas canviant productes per serveis o per diners. Bueno, aquesta microeconomia que estan esquent, les monedes locals que estan sortint ja i van emergint, si això pensa que és com una alternativa o som somnis de poeta. Bé, en quant a la primera qüestió, és molt difícil trobar una solució, perquè avui en dia el capital s'ha tornat tan eteri que és difícil de controlar. Seria una acció que haurien d'anar emprenent de mica en mica. Jo crec que les legislacions, no d'un, sinó de tots els països alhora, haurien d'anar canviant per impedir aquestes operacions. I sobretot per impedir aquells llocs que són refugi d'aquestes operacions i que es diuen paradisos fiscals, que és des d'allà on surten les operacions. I atenció, paradisos fiscals no són només Andorra i Gibraltar. El paradís fiscal número 1 del món es diu Londres, que és on hi ha la City de Londres que trafica de mala manera i està al marge d'altres legislacions internacionals que prohibien aquestes operacions. Jo sé que les operacions bursàries són legals, però a mi particularment no em semblen legítimes. I si estigués a les meves mans, que evidentment no ho està, jo em prohibiria el 90% de les operacions bursàries, que són d'especulació indeguda. Però això és una cosa que ha d'anar fent-se de mica en mica, i la tassa Tobin només podria ser un primer element. L'altre és aquest de la persecució de paradisos fiscals, l'altre és gravar segons quines operacions, i altres, senzillament, prohibir-les. Però sí que tot el que dic és utòpic, però l'utopia sempre ens serveix per avançar. Segona qüestió, no és tan utòpic això d'anar generant economies alternatives. Potser de cop no canviarem el sistema, però això ens hi ajudarà. Jo crec que les monedes locals, que el comerç just, que les cooperatives, que totes aquestes coses, són un magnífic sistema per anar canviant aquest capitalisme que no ens agrada. De mica en mica, sí, però hem d'insistir-hi. També faran falta, evidentment, ho acabem de veure amb el tema anterior, normes internacionals. Una sola cooperativa, una sola acció de comerç just, no arregla l'especulació de Tòquio, d'acord? Hem de treballar els dos nivells. Hem de treballar el nivell micro, aquests petits negocis, activitats que farem propers a casa, i també hem de treballar a nivell internacional. I atenció, que a nivell internacional cada vegada se'ns estan escapant més les grans normes. Només voldria, no entraré ara perquè és molt tard, posar l'atenció, si algú té temps i ganes, que mirin com estan en aquest moment les negociacions
per un tractat de lliure comerç entre la Unió Europea i els Estats Units. Tots els drets laborals europeus cauran perquè els Estats Units té una legislació laboral molt més feble i s'equipararan les legislacions al tiempo. Per tant, al mateix temps que hem de crear aquestes cooperatives, hem de vigilar també les coses llargues que no ens facin mal. Els dos nivells.